Barcelona World podria tenir un altre nom. És un dels canvis que hi podria haver en el projecte del futur complex d'oci a Salou, que també podria tenir una zona residencial annexa. A Vila-seca i Salou esperen avui la visita del conseller d'Economia, Andreu Mas-Colell, perquè els expliqui els detalls. Amb la Generalitat com a promotora dels terrenys de la Caixa durant 18 mesos s'introdueixen alguns canvis. D'entrada, el nom del projecte. BCN World era una marca de Veremonte i com que la companyia d'Enrique Bañuelos ha reduït la seva participació a la d'una adjudicatària més, el govern català deixa a les mans dels futurs operadors si volen un nom conjunt o un per a cada resort. Ara per ara parla del Centre Recreatiu i Turístic de Vila-seca i Salou, un projecte encara pendent del pla director urbanístic que s'ha d'aprovar al juliol i que en canviarà les dimensions, fins al punt que els hotels, resorts i casinos es limitarien a les 150 hectàrees que ara gestiona la Generalitat. A la resta, l'actual propietari dels terrenys, la Caixa, prefereix que es mantingui l'ús residencial, el que va aprovar el govern tripartit el 2006 i que permet construir habitatges. Veremonte confirma que, tot i aquests canvis, vol tirar endavant el projecte com a operadora d'hotels i casinos de la zona. Tampoc tindria inconvenient que la Generalitat faci servir la marca BCN World, encara que ja no en sigui el gran impulsor i s'hagi retirat del patrocini del projecte que feia a través de la Fórmula E.